Bé, bona tarda. Veig que ja hi ha bastanta gent connectada i passen 2 minutets. Si us sembla, començarem la sessió d'avui. En primer lloc, us volem donar a tots la benvinguda a aquesta primera sessió clínica d'aquest any 2023. En aquesta sessió tindrem, bueno, com sempre, l'oportunitat d'escoltar dues ponències. Una titulada Immersió en la medicina basada en el valor en la clínica Mayo, a càrrec de la Gemma Iserte, i la segona, com fracassar i recuperar-se per no considerar els usuaris en un projecte de recerca sobre TEA i TIC, a càrrec de la doctora Marta Emeric. Ara, a continuació, presentaré les dues ponents. Recordar-vos que, com de costum, les ponències tindran una durada aproximada de 20-25 minuts. Deixarem uns 5 o 10 minuts al final de comentaris o preguntes després de cada ponència. D'acord? I bueno, com ja és l'hora, si us sembla, anem començant amb la primera de les ponències. Bueno, en primer lloc, agrair a les ponents la seva participació en la sessió d'avui. Primer, com us deia, parlarà la Gemma Isserte amb la seva ponència titulada Immersió en la medicina basada en el valor en la clínica Mayo. Abans de començar, m'agradaria fer una breu presentació de la Gemma. La Gemma Isserte va obtenir la diplomatura d'infermeria per la Universitat de Barcelona l'any 2010. Aquest mateix any es va incorporar a l'Hospital Clínic de Barcelona com a infermera de sales d'hospitalització dins de l'Institut de Malalties Digestives i Metabòliques. El 2014 es va iniciar la seva trajectòria en càncer de fetge com a infermera de recerca en el Barcelona Clínic Liver Càncer de l'IDIBAPS, per passar a ser infermera de pràctica avançada a la unitat d'oncologia hepàtica l'any 2019. L'any 2020 va cursar el màster oficial de recerca clínica en hepatologia impartit per la Universitat de Barcelona, amb l'adquisició dels coneixements necessaris per desenvolupar estudis en l'àmbit de la recerca en cuidados infermers. El 2021 va fer una estada observacional de 2 mesos a la Clínica Mayo, a Minnesota, per tal d'avaluar les oportunitats de millora en el nostre entorn. Per tant, Gemma, moltes gràcies per participar avui i endavant quan tu vulguis. Gràcies, Eva. Es pot veure bé la pantalla? Sí. Gràcies. Bona tarda a tothom. Com bé ha dit la Eva, em dic Gemma Isserte i soc una de les infermeres de pràctica avançada de la unitat d'oncologia hepàtica de l'Hospital Clínic de Barcelona. I l'any passat, doncs, vaig tenir l'oportunitat de poder gaudir d'un permís sabàtic de 2 mesos en un altre centre, doncs, per poder conèixer aviam com treballaven. En el meu cas la vaig fer a la Mayo Clinic a Rochester, als Estats Units. Per què vaig demanar el sabàtic? Vaig demanar el permís sabàtic, doncs, perquè tenia la inquietud i la motivació de veure com treballaven en algun altre lloc amb el mateix tipus de pacient que nosaltres, no? Que jo treballo amb pacients de càncer de fetge, doncs com treballaven ells en el seu dia a dia i com ho feien. Nosaltres a la nostra unitat tenim una línia de treball molt concreta que creiem que funciona, però creiem que sempre és bo, doncs, veure altres punts de vista i altres horitzons, obrir horitzons per veure com ho fan en altres centres i poder agafar idees per poder després ampliar la nostra manera de treballar i canviar o millorar si és necessari. Aleshores, vaig anar a fer l'estància a la Mayo Clinic a Minnesota. És un centre conegut mundialment i amb una llarga experiència, doncs, per l'atenció amb la que ofereix i per tots els recursos dels quals disposa, que atén cada any 1.500 pacients amb càncer primari de fetge i, per tant, tenen molts pacients igual que nosaltres. I vaig fer una estada observacional de 2 mesos, l'abril i maig de l'any passat. I el meu objectiu inicial era conèixer com participava la infermera, doncs, amb el maneig amb pacients amb càncer de fetge, com realitzaven l'educació terapèutica, quins indicadors tenien incorporats en el seu dia a dia per valorar la qualitat d'atenció i quina era l'experiència del pacient allà. Els meus objectius a l'anar cap allà, doncs, els principals eren conèixer els programes educatius i quines eines utilitzaven per l'educació terapèutica, veure com aplicaven els tractaments de immunoteràpia, quimioteràpia en els pacients amb càncer de fetge, com estaven organitzats en un altre centre diferent al nostre, veure l'experiència i la perspectiva dels pacients tant amb càncer de fetge com amb malaltia hepàtica, conèixer el patient journey d'allà del pacient i a la vegada, doncs, intentar mirar
o reconèixer quines coses nosaltres podíem canviar del patient journey dels pacients de la nostra unitat i del nostre hospital. I doncs, a la vegada també aprofundir en coneixements de recerca amb el doctor Borés, que és el metge que era el meu nexe allà i que també és un expert en pacients amb càncer de fetge. I també doncs, vaig aprofitar per intentar conèixer altres formes de treball, no només amb càncer de fetge, sinó també amb altres tipus de càncer gastrointestinal i a la vegada doncs, compartir i aprendre amb altres cultures en un hospital cosmopolita que atén a moltíssima gent i aprofitar per generar algun tipus de xarxa internacional doncs, per iniciar algun tipus de recerca amb ells. Què vaig estar fent allà els 2 mesos? Vaig estar rotant per diversos llocs. Vaig poder estar de la part de radiologia intervencionista, que és on fan els tractaments locoregionals i els nostres pacients, la gran part d'ells, també fan tractament locoregional. Vaig poder veure com estan organitzats. Allà tenen una infermera de pràctica avançada que té un rol molt important en aquests tractaments. Després vaig estar també coneguent tota la part del trasplant hepàtic, tant del pretransplant com del posttransplant, com estan organitzats, el rol de les infermeres amb el tema del trasplant. Vaig poder estar a la part de patologia, tota la part d'oncologia mèdica, que portaven doncs, els pacients amb el càncer de fetge avançat i altres tipus de càncer gastrointestinal, veure l'hospital de dia com aplicaven els tractaments i com els organitzaven. Vaig poder també estar amb les dietistes i vaig participar doncs, en els comitès que fan setmanalment tant de pretransplant hepàtic com a les sessions de càncer de fetge, que també fem setmanalment aquí a l'hospital, doncs ells també les fan setmanalment allà, i a les sessions formatives. Comentar que com a hàndicap que em vaig trobar, doncs el Covid no va ajudar, no? Era molt recent el post-Covid, i això doncs, em va complicar una mica doncs, poder fer l'estada allà, i també hi havia més restricció de visita a l'hospital i l'atenció doncs, també havia canviat. Com a tots els hospitals, allà també havia canviat el tipus d'atenció que podien oferir els pacients. Ara us explicaré una mica les diferències que vaig trobar entre la Mayo Clinic i el nostre hospital, que crec que són rellevants. La primera, jo crec que la principal, és el tipus de sanitat que tenen. Ells tenen una sanitat privada, que això repercuteix en l'atenció que ofereix el pacient. Per començar, tenen moltes més opcions de tractament. Nosaltres estem molt, molt limitats. Ells inclús donen tractament ofereixen tractament a pacients que potser no estan demostrats per supervivència, però els hi poden oferir si l'asseguradora ho paga. Nosaltres, en canvi, doncs, sí que tenim més limitacions en molts tractaments doncs, perquè la sanitat pública d'aquí, de l'estat espanyol, hi ha tractaments que no els financia. Després, pel que fa al rol de la infermera de pràctica avançada, allà tenen 2 figures molt similars al rol que tenim aquí nosaltres, amb una mica més d'autonomia. Elles tenen la figura de l'Advanced Practice Nurse i la Physician Assistant. Les dues fan el mateix rol, tot i que tenen estudis diferents. L'Advanced Practice Nurse són infermeres que quan han acabat la carrera han estudiat un màster de 2 anys, especialitzat per poder fer infermeres de pràctica avançada. I després la Physician Assistant no han estudiat infermeria, però sí que han estudiat una carrera relacionada amb la salut i quan acaben fan un curs d'un any i un fellow també doncs, per especialitzar-se en aquest rol i totes dues fan exactament la mateixa feina. A més, els Estats Units tenen una estructura, una regulació diferent que tenen molta més autonomia en quant a prescriure medicaments, qualsevol tipus de medicament, i inclús poden prescriure canvis de tractament davant d'una progressió de la malaltia. Nosaltres, en canvi, sí que tenim un rol molt potent de la infermera de pràctica avançada aquí, però no hi ha una formació avui en dia encara concreta per fer aquest rol i és més l'experiència personal que cadascú té en el seu lloc de treball que acabes aprenent sobre el rol. Una altra de les diferències és que vaig veure que allà feien canvis d'equips de salut. No el portava el pacient el mateix equip de salut quan tenia un estat inicial de la malaltia que quan progressava, quan tenia un estat més avançat. Igual que quan rebia, fent el tipus de tractament que rebia, també el portava diferents equips. Nosaltres, en canvi, tenim una continuïtat més assistencial en tot el procés i el pacient el veiem des de l'inici i encara que vagi progressant i vagi canviant de tractament, sempre té un equip de referència amb el qual pot contactar. I crec que això doncs, és molt positiu, ja que el pacient sempre té un referent amb qui contactar, tant tingui un efecte des de la medicació com de la mateixa malaltia.
Ells, en canvi, el pacient s'havia de contactar amb gent diferent en funció del que li passés, doncs un efecte adverse de la malaltia, un efecte adverse del tractament o algun signe o símptoma de la malaltia. Crec que és important aquesta continuïtat assistencial, doncs, perquè si tu crees un vinc amb el pacient i una confiança, el pacient té com un referent en tot moment del seu procés de salut. I després, una mica relacionat amb el que he explicat a l'inici de la sanitat privada, doncs, també tenen diferents recursos econòmics, que això els beneficia en una rapidesa pel que fa a les proves diagnòstiques i tractaments. En 2 dies se'ls podia fer totes les proves diagnòstiques que necessitaven, tenien els resultats, es podia donar un diagnòstic i podien iniciar el tractament. Nosaltres aquí som ràpids, però no tant. Crec que és important aquesta rapidesa. Per un altre costat, crec que també el pacient necessitava un temps per assimilar la nova situació i a vegades tan ràpid els suposava un xoc. I després també tenien molt més personal que nosaltres tenim aquí i li podien dedicar molt més temps al pacient. Una infermera de pràctica avançada podia visitar presencialment al dia entre 5 i 7 pacients com a màxim. Tenia el suport d'una altra infermera dintre del grup que s'encarregava de les trucades telefòniques i del correu electrònic i una altra persona que mirava els imprevistos. Nosaltres, en canvi, aquí ho fem tot nosaltres i podem veure una mitjana d'entre 15 i 20 pacients al dia cadascuna amb visites presencials, imprevistos, trucades telefòniques, doncs la ràtio és molt més gran i, evidentment, doncs no li podem dedicar tant temps al pacient com voldria moltes vegades. Després també tenia una única plataforma que utilitzaven tant com a software de sanitat, on els pacients, on el personal sanitari ho registrava tot, i també la mateixa eina l'utilitzaven en comunicació amb el pacient. El pacient els podia contactar per correus electrònics, es podien donar informació entre ells. De manera que tot quedava centralitzat en el mateix sistema i era molt més fàcil, doncs, per fer un seguiment del pacient. Nosaltres, en canvi, tenim dues plataformes. Per un costat tenim el SAP, que és el que utilitzem aquí a l'hospital pel software de sanitat, i després la comunicació amb el pacient o és amb el correu electrònic de la unitat o els pacients també poden accedir al meu clínic a través de la cita, per mirar per consultar les cites o els informes. Pel que fa a l'educació, ells fan molta educació sanitària online. Nosaltres estem treballant també en aquesta línia, però és veritat que falten recursos i temps per poder seguir en aquest sentit. És veritat que amb el Covid vam començar a implementar coses, no?, per fer educació sanitària online, però encara ens queden moltes coses per fer. Pel que fa al material educatiu, ells tenen un material educatiu molt, molt global. En canvi, nosaltres a la unitat teníem un material educatiu molt més personalitzat i molt més concret. Ells el podien trobar aquest material a qualsevol sala d'espera, a qualsevol lloc de l'hospital. Nosaltres, en canvi, se'ls ofereix a la visita presencialment quan aquest material va amb un suport explicat al pacient. I després ells tenien allà espais educatius on tant els pacients com els cuidadors podien acudir sempre quan ho volguessin, a rebre un suport en paper o en vídeo i també feien sessions formatives on els pacients es podien apuntar. Nosaltres tots tenim absència d'aquest espai i del temps, també, per poder treballar, doncs, per fer algun espai educatiu. Pel que fa a l'experiència del pacient allà, de manera observacional, el que vaig veure és que treballaven molt en la línia de les decisions compartides entre el pacient, el familiar i els professionals. Davant de qualsevol canvi de tractament ho parlaven tots conjuntament i sempre hi havia visites on tots els implicats estaven en la visita. A més, es coordinaven, doncs, perquè el pacient no es mogués de la consulta i fos, doncs, el cirurgià que venia a veure el pacient al mateix lloc on estava l'oncòleg i l'hepatòleg, i això facilitava, doncs, el compartir entre tots la decisió que prenien. A més, si hi havia opcions de diversos tractaments, el pacient es visitava amb els diferents metges implicats. Doncs, si hi havia opció de cirurgia, el pacient potser veia que això li podia afectar molt a la seva vida posterior i hi havia l'opció de fer algun tractament locoregional, el pacient es feia visita amb el radiòleg i també amb el cirurgià i entre tots acabaven decidint quina era la millor decisió per ell. També vaig veure que l'optimització del temps estava molt, molt millor organitzada pel que fa, perquè teníem molt més suport administratiu i que els administratius parlaven directament amb el pacient, doncs, per ajuntar visites en un mateix dia i això evitava al pacient molts desplaçaments i els estalviava molt de temps. I també tenien l'opció de traducció en qualsevol idioma en qualsevol moment.
Nosaltres a la consulta cada dia veiem pacients que a vegades no parlen. Sobretot últimament tenim molts pacients de xinesos, que és difícil a vegades la comunicació amb ells i és complicat trobar un traductor en el moment de la visita per poder-nos comunicar i assegurar-nos que la visita, que tota la informació que se li està donant al pacient l'està entenent com toca. Ells ja tenien de manera presencial o telemàtica traduccions en qualsevol idioma que podien tenir al moment, que ajudava a optimitzar el temps i els ajudava a assegurar-se que el pacient estava rebent la informació necessària. I després tenia instal·lacions molt més confortables, moltes sales d'espera, hi havia alguna zona de descans on el pacient, si tenia moltes visites al mateix dia, podia descansar, i hi havia moltes indicacions per l'hospital, doncs, per poder-se orientar. És veritat que l'hospital era molt gran, ja et perdies fàcilment, jo la primera setmana em va costar, em perdia cada dia, però hi ha gent a tot arreu que la seva funció és ajudar els pacients a arribar al lloc on toca. I què és el que m'emporto de l'estància? Doncs noves idees per treballar l'experiència del pacient i desenvolupar estratègies per treballar en línia de medicina basada en el valor, que des de la unitat estem treballant i des de l'hospital, doncs, per seguir treballant en aquesta línia. Una de les coses que és una cosa molt simple, que la veritat és que no hi havíem parat a pensar mai i que em va semblar molt útil, i és una cosa que ja estem treballant per començar a fer aquí a la unitat, és una presentació inicial de l'equip. A vegades els pacients venen molt sovint i no sempre els atén el mateix metge, però sí el mateix equip de salut. Venen a la consulta, no es troben a la seva persona referent, a vegades doncs desconfien, tenen por. Ells tenien un full, un tríptic, on a la primera visita els presentaven a l'equip, qui componia aquest equip, els diferents metges, les infermeres que estaven a dintre de l'equip, inclús l'assistent social, i ja els hi explicaven de bon inici que en qualsevol moment qualsevol metge o qualsevol membre de l'equip els podia atendre i que el procés de salut era compartit, les decisions eren comentades entre tots i que tots sabien el seu estat i, per tant, es podien ser atesos per qualsevol persona. Crec que això li dona una confiança al pacient i venen molt més tranquils de les visites. Després els donava indicacions abans de les visites inicials per com venia la visita. I també se'ls donava informacions prèvies per com fer les trucades telefòniques o les videotrucades. A més, em va sorprendre molt que els pacients venien preparats a les visites, venien amb la seva llibreta i el seu boli, amb totes les preguntes que tenien preparades prèviament i amb tot el que volien saber de la visita. I durant la visita apuntaven tot allò que se'ls explicava. Aquí no és una cosa que fem habitualment, però crec que sí que és una cosa important dir als pacients, perquè després quan venen a la visita hi ha moltes coses que se'ls hauria de preguntar. Estan davant d'un mal diagnòstic, estan espantats, es queden en xoc. O sigui, si ells ja venen preparats a les visites, crec que l'atenció és molt més fluida i el pacient també pot rebre tota la informació que li necessita. I després també, bueno, estem també treballant tot el tema de les visites conjuntes que ells feien allà, aquí també ho estem fent, i sempre que sigui possible, doncs els hepatòlegs i els cirurgians fan una visita conjunta o també amb la clínica del dolor o l'equip de radioteràpia. I després també m'emporto doncs una perspectiva diferent pel que fa als indicadors de qualitat d'atenció al pacient a l'hospital. Ells registraven tot el temps que li dedicaven al pacient amb qualsevol... O sigui, amb què invertien el temps de la visita al pacient. Doncs si estaven fent una qüestió sanitària, el temps que invertien fent-la. El temps que invertien revisant la història clínica i quedava tot registrat. També quedava tot el tipus de... tot registrat, totes les activitats i exploracions que feien, que al tenir una única eina els era molt més fàcil. Doncs la informació que se'ls donava al pacient abans de les proves diagnòstiques, els dubtes que el pacient tenia, tot quedava registrat en el mateix sistema i així qualsevol persona de l'hospital podia consultar-ho i sabia que s'havia parlat amb altres membres de l'equip. I també tenien molts tractaments, els feien sense necessitat d'ingrés. Nosaltres cada cop més també des de la unitat estem fent tractaments amb HEDOM i crec que hem de també seguir treballant en aquesta línia i cada cop més doncs, beneficiar-nos d'aquesta unitat i que els pacients no necessitin ingressar a l'hospital i que es pugui fer tot doncs, amb HEDOM o amb l'hotel Salut. També m'hem portat una perspectiva diferent del patient journey que la que tenim aquí, on he vist que l'optimització del temps és molt important
i que l'importància del rol dels administratius és bàsica per poder coordinar visites i que el procés de salut del pacient sigui molt, molt més fàcil. També bueno, he vist que com a part positiva doncs, que la unitat tenim molts bons programes educatius i que van bé i que els serveixen als nostres pacients i que potser és el moment doncs, de redistribuir els recursos i agregar doncs, noves activitats en el rol de l'infermera de pràctica avançada. I, bueno, i evidentment ha sigut una experiència professional, però també a nivell personal doncs, ha sigut una experiència molt bona i molt recomanable per la gent que tingui l'oportunitat de fer-la. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Gemma, per la teva participació. Crec que ha sigut molt interessant veure bueno, una experiència molt enriquidora, no? Poder aprendre d'altres pràctiques i sobretot emportar-nos coses, no? per millorar. Bueno, ara tenim una estoneta en la que voleu, si podeu fer preguntes, com sempre, aixequeu la mà i us aniré donant pas. Mentre van havent-hi preguntes o comentaris, jo et volia fer una primera pregunta, Gemma, que és que de tot el que has après, no? O de tot el que has vist, com creus que impacta la cultura, no? O la diferència cultural en tot el que és l'experiència del pacient, com es tracta i com s'avalua, no? Has explicat moltes diferències d'experiència del pacient. I com creus que impacta el canvi cultural amb tot això, no? De l'experiència del pacient? Bueno, crec que hi ha un gran impacte cultural. Sobretot una cosa de les que em va sorprendre més és que ells mai paren de donar tractament. Sempre que hi hagi una opció, encara que no estigui aprovada, abans de dir-li que no al pacient, no? Sempre ofereixen un tractament, encara que això no sigui beneficiós per ells, i que els pacients deixen de fer tractament no és una cosa que estigui treballada i que portin bé. Nosaltres és veritat que si aquí a la consulta els metges veuen que hi ha algun tractament, no hi ha cap tractament que li sigui beneficiós pel pacient, doncs se'ls explica i es treballa en aquest sentit. Ells és igual, encara de quin moment estiguin, que és com que mai paren de donar tractaments. Doncs això és a nivell cultural. Perfecte, moltes gràcies. Hi ha un parell de preguntes en part. Hola, de part i tal l'ha fet, de València. Nada, volia veure si, bueno, que m'ha encantat que l'experiència que has tingut i que l'hagis compartida amb nosaltres. Quan dius que quantificaven el temps en cadascuna de tot el que feien, de l'atenció que li donaven i tal, com feien aquesta quantificació? Vull dir, és que estava automatitzada que se treia directament dels sistemes d'informació o com feien això? Hi havia dues parts. Una, el mateix sistema els demanava el temps que li dedicaven a la visita i l'altra, quan ells feien el curs clínic, és veritat que li dedicaven molt de temps a fer els cursos clínics, quedava registrat, doncs, 10 minuts revisant la història del pacient, les analítiques, les proves diagnòstiques. Durant la visita hem estat doncs, 30 minuts fent l'educació terapèutica i 10 doncs, resolent dubtes. Hi havia una part que quedava al curs clínic i l'altra que el mateix sistema els obligava a registrar-ho cada vegada que veien el pacient. Gràcies. Marta, també tenies la mà aixecada? No et sentim, Marta. Hola, ara? Ara, perfecte. Disculpeu-me, tenia el mute. No, de nou, que moltíssimes gràcies per aquesta explicació, que ha sigut realment molt interessant. Jo tenia una pregunta sobre aquestes com... Tu has comentat l'experiència del pacient envers decisions compartides, l'optimització del temps i unes instal·lacions més confortables, no? Quin paper jugava una mica el pacient per aportar que potser aquestes eren necessitats que tenien? És a dir, quin acostament feia a l'hospital preguntant als pacients i quin era el paper participatiu dels pacients per trobar aquestes com millores o avantatges. I, de nou, moltes gràcies. Doncs no t'ho sé dir, la veritat, quina manera tenien. Sí que tenien una unitat que parlava que era l'experiència del pacient, sí que enviaven enquestes demanant l'experiència del pacient, però jo no vaig arribar a veure mai aquestes enquestes, per tant, no sé com quedava tot això registrat o com ho podien veure.
Vale, vale, vale. Gràcies. A tu. Alfonso. Sí, hola. Hola, muchas gracias. Bueno, yo quería hacer solo un apunte, no es una pregunta, es me encantaría que pudiésemos integrar con los recursos que tenemos aquí la capacidad de reunirse los especialistas para de cara al paciente tenga que dar menos vueltas y ir menos mareado. Eso sería ideal porque me he quedado con ese concepto. Y luego me gustaría saber si de cara al... A vuestra, ¿no, nena? Las yemas, y serte. ¿Perdona? Bueno, y luego quería hacer una pregunta de cómo... perdona que me has colocado un momentito. Si hay una ayuda de cara a adaptar el domicilio en la hospitalización domiciliaria. Allà, als Estats Units, aquí sí que és un circuit que s'ha tot adaptat. Allà, la veritat és que molta gent venia de fora i ja sí que hi ha hotels al voltant que sí que estan adaptats. Tenen inclús tomes d'oxigen als peus del llit, als pacients que necessiten oxigen. Aleshores, està inclús comunicat als hotels amb l'hospital, ho tenen tot molt adaptat. És veritat que el nivell de recursos és que no és comparable amb els que tenim aquí. El tema que és la sanitat privada canvia una mica el panorama que tenim aquí nosaltres. Passa d'ella, dels recursos i de la voluntat del Perú, i a més, complicat. En part, tornes a tenir la mà aixecada, no sé si era la d'abans o tenies una altra pregunta. Era fer-li un comentari a Alfonso, un poc, perquè el que nosaltres havíem aconseguit a l'hospital per poder tindre aquestes consultes de juntar als professionals, que es diuen consultes d'acto único, que el que hem intentat és canviar el moment que tinguin dos professionals al mateix temps la seva consulta. Llavors, sempre hi ha molt bona comunicació entre ells, de manera que si no estan físicament en la mateixa consulta, però estan a prop, que no és igual de bé que com ho tenen allà, però sí de dir-li, això és una decisió compartida o té un dubte de plàstica, per exemple, o té un dubte d'oncologia, pots passar-te un moment o te l'envien un moment, de manera que no ha d'esperar la llista d'espera a treballar el pacient i tal, per si podries, si te pot servir com a punt de millora. Sí, i tant. Jo soc pacient del clínic i, de fet, es poden fer coses, però moltes vegades és fora de protocol i s'ha de demanar favors, perquè hi ha casos molt concrets que requereixen de molta implicació de tots i és molt, molt complicat. Sí, és difícil de coordinar, però no impossible. Si no sorgís des de la direcció de l'hospital, el propi equip que estigui en contacte amb el pacient, el que fem és organitzar-se. Per exemple, jo soc patòloga i jo ja els he dit que estic disponible per a quan me vulguin cridar per alguna consulta. De fet, estic... mirant de ficar-me una consulta jo, perquè moltes vegades els dubtes que tenen els pacients són de tipus la biologia dels tumors, els marcadors, coses així, que jo això sí que m'ho sé. Jo igual el tractament me costaria mirar-me-ho, però això no. Aleshores, jo no tinc cap problema d'arribar-me a les consultes quan faci falta, etc. Sí, o sigui que és un poc bona voluntat per part de tots, però que si intentem ficar-se la consulta de dos professionals, que això ja ho estan fent en les unitats, per exemple, cardiorrenals, per a la insuficiència cardíaca. Ja estan fent la consulta, estan passant la internistes, cardiòlegs i nefròlegs junts. O sigui, que estem fent alguna cosa així ja al país. Moltes gràcies. Joan? Hola, bona nit. Sí, millor? Sí, no. Sí? Se'm sent? Ara. Sí. Vale. Res, jo només volia comentar que aquí a nivell clínic també estem desenvolupant aquestes habilitats simultànies en altres patologies i que ho estan intentant. Hi ha moltes patologies que s'està intentant fer aquesta visita simultània, diguem, de diversos especialistes per facilitar el desplaçament del pacient i, a més, ho estem intentant fer a nivell no només de bona voluntat, sinó a nivell estructural. S'estan habilitant espais
i s'està buscant una manera, diguem, estructurada de fer aquestes visites, que les citacions quadrin, que ja estigui en la planificació i que sigui un procés normal sempre que la patologia ho recomani. Ja està. Gràcies. Molt beneficiós pel pacient. La veritat és que ja estalviaria esperes i molts dies, són dies diferents de la setmana, les visites, però tot el que sigui beneficiar-li el temps al pacient, jo crec que és una cosa molt positiva. Bé, moltes gràcies. Gemma, crec que no hi ha més preguntes ni comentaris. Agrair-te la teva participació. Si us sembla, continuem amb la següent ponència, que, com us deia, es titula Com fracassar i recuperar-se per no considerar els usuaris en un projecte de recerca sobre TEA i TIC, a càrrec de la doctora Marta Aymerich. Si podeu tancar els micros quan no parleu, si us plau, gràcies. Així us escoltem millor. M'agradaria presentar, abans de començar la ponència, una mica la doctora Marta Aymerich. Ella és vicerectora de Planificació Estratègica i Recerca i presidenta executiva de l'eHealth Center de la Universitat Oberta de Catalunya. És metgessa i doctora en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster en Salut Pública per la Harvard University. Actualment és investigadora de l'eHealth Lab de la UOC. Prèviament va fundar el Laboratori de Medicina Translacional i Ciències de la Decisió, Translab, de la Universitat de Girona, on de 2009 a 2014 va ser professora de la Facultat de Medicina. Va ser director del Consell Interdepartamental de Recerca i Innovació Tecnològica de la Generalitat de Catalunya del 2004 al 2006 i va dirigir l'Agència d'Avaluació de Tecnologia i Recerca Mèdiques del 2006 al 2008, on havia desenvolupat la seva carrera investigadora des de 1995. És membre de diversos consells assessors, com ara el Consell Assessor de Política de Recerca i Innovació de la Salut de la Generalitat de Catalunya des del 2016, l'Expert Group on Open Science de l'European University Association dels Estats Units del 2015 al 2017 o el Roster of Experts on Digital Health de l'OMS des del 2019. Doncs bé, doctora Aymerich, moltes gràcies per la teva participació i quan vulguis, endavant. Molt bé, moltes gràcies, Eva, moltes gràcies a tothom per aquesta estona i us explico això com una llista de fracassos que al final ens hem recuperat amb aquest projecte de recerca sobre trastorn de l'espectre autista i les TIC. I no, ara enfocaré la xerrada amb aquestes 5 apartats perquè un projecte sobre TEA i TIC i que ens proposàvem aquest projecte, el fracàs del codisseny de l'app que ens plantejàvem, unes pinzellades sobre l'evidència científica on també va tenir uns quants fracassos i finalment per cloure en com recuperar-nos d'aquests fracassos. Bé, en primer lloc, per què? Doncs ho explico a través d'un fil de Twitter que vaig fer en el seu moment i que es tractava de com havíem arribat a convertir una revisió de la literatura científica sobre intervencions psicosocials en demència en una app que fos útil. I el projecte era el Psicodem i es tractava d'una recerca que bueno, al final eren 10 anys entre anar i venir. Vam començar el 2009, on estan a la Universitat de Girona, com deia Eva, i fins i tot potser uns anys abans a l'Agència de Qualitat, avui dia Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries, llavors Agència d'Avaluació de la Tecnologia i Recerca Mèdiques. I teníem un problema que se'ns havien adreçat a l'agència, que era com seleccionar la millor intervenció psicosocial en la demència. Bueno, llavors, com que ho teníem treballat des de l'UDG, posteriorment vam decidir de fer un equip entre gent d'Aquas i la Universitat de Girona i vam obtenir finançament del Ministeri, del Carlos III en concret. I vam portar a terme una revisió sistemàtica i vam distingir entre les diverses intervencions psicosocials, segons l'APA, les intervencions cognitives, les conductuals, les emocionals i les d'aproximació als estímuls. I així, amb això, vam poder dissenyar un algoritme que podíem veure en funció de la gravetat de la demència i la comorbiditat, veure quina intervenció psicosocial era més adequada. Llavors,
amb això i els algoritmes i l'evidència científica ja podíem construir una eina de presa de decisions, i abans de la vam fer i la vam provar en aquell moment amb 3 centres d'atenció primària i atenció especialitzada per veure com correlacionar amb el criteri clínic. No eren resultats excel·lents, però sí que eren resultats que van ser adequats. Bueno, llavors vam poder-ho presentar a diversos congressos, i en un d'ells, el de l'avaluació de tecnologies mèdiques o l'avaluació de tecnologies sanitàries internacional, vam ser seleccionats un dels millors postres. Això sempre ho esmento perquè amb aquest tuit els haters de Twitter deia: jo, tio, ostres, si aquest va guanyar el premi com devien ser els altres, està super mal dissenyat. Vaig haver de respondre: ja, és que no teníem gaires diners, ens ho vam dissenyar nosaltres i vam fer el que vam poder, no? És veritat que és millor consultar un dissenyador gràfic, però a vegades els projectes de recerca no arriben a tant. En fi, en qualsevol cas, vam canviar d'universitat, de l'UDG cap a la UOC, i en allà ens vam decidir actualitzar l'evidència científica, ho vam poder fins i tot presentar amb unes sessions, una mena de TED Talks, amb una jornada a la Harvard School of Public Health, i vam publicar l'actualització de l'evidència científica, i finalment vam poder-ho fer una app, que aquella web app ens permetia tenir-ho també al telèfon. I ara ja ho tenim tot al telèfon, i us explico amb un vídeo d'un minut perquè veieu com funciona. És el psicodem, que està en 3 idiomes, i comences i dius: tens 4 passos. Un, tries la gravetat, després els trastorns associats, elegeixes la intervenció i després ho veus. Posem per cas que triem que és una demència moderada. Doncs molt bé, amb això tenim diversos trastorns i tenim intervencions que, a més d'adreçar-se als trastorns, també mostren una en deteriorament cognitiu. Posem que tenen depressió el nostre pacient, i, per exemple, hi ha 3 teràpies i triem aquesta en concret, i podem mirar de què va i l'evidència científica que hi ha al darrere. Fins i tot podem consultar la taula d'evidència científica amb la qual es basa. I si no ens agradés, doncs tornaríem enrere i veure una altra, i així anar veient, i tornant a l'inici podríem anar consultant altres diversos pacients. Doncs molt bé, tenim aquesta app, i com que això naixia, com deia, des de l'avaluació de tecnologies mèdiques, en un altre més tard vam dir: ostres, segurament també hi ha el mateix problema que ja venia també en el cas de l'avaluació de tecnologies mèdiques, que ens havia arribat una consulta en el cas del trastorn de l'espectre autista. Molt bé, doncs podem demanar també un projecte. Bé, després de demanar-ho diverses vegades, finalment vam aconseguir finançament per fer-ho durant el 18-20. I què ens proposàvem en aquest projecte? Bé, primer, de manera ràpida, una mica per estar tots a la mateixa plana, no? El TEA són alteracions segons el DSM-5, que és això, el Diagnostic and Statistic Manual of Mental Disorders, dos grans criteris. Un, amb alteracions persistents en la comunicació social, per una banda, i l'altre, un comportament restrictiu i o repetitiu, també. Com sabeu, abans es distingir entre autisme, Asperger o altres síndromes, i ara està tot sota la distinció de TEA, trastorns de l'espectre autista. Se sol acompanyar de comorbiditat també, com en aquest cas del TDAH, o d'ansietat o depressió, entre d'altres, i la prevalença doncs, relativament freqüent, eh? Un entre 100 o un entre 150. La remissió no és completa, no és possible, i tenim diversos tractaments o teràpies, fàrmaco, no fàrmaco, educatives, i l'objectiu és aquest, adquirir les habilitats i coneixements per comunicar-se i socialitzar-se al llarg amb una bona qualitat de vida. Com sabem, també és important la detecció primerenca, i a més sabem que també algunes intervencions hi ha implicacions amb els cuidadors. Només com a exemples de les diferents intervencions psicosocials, aquestes que veieu en pantalla, no m'hi detinc. Molt bé, doncs ja teníem la hipòtesi.
mitjançant la classificació de les diferents intervencions psicosocials i els seus efectes, a través d'una revisió sistemàtica de l'evidència científica, és possible dissenyar un instrument de suport a la decisió clínica que estigui basat en l'evidència científica, que sigui vàlida i útil per al maneig dels trastorns de l'espectre autista. I així, doncs, teníem l'objectiu elaborar això i, per tant, els específics eren primer la revisió sistemàtica i després desenvolupar l'app. Aquest era l'equip de recerca, tampoc no m'hi detinc, eren gent de la UOC, tant d'informàtica per la part de l'app com per la part de Ciències de la Salut i psiquiatres de l'Hospital Taulí. Per cert, aquest dibuix l'he tret avui fent servir l'eina aquesta d'intel·ligència artificial, la versió de gràfics, el DALI. Si no el coneixeu, és molt divertit. El ChatGPT serveix per text, però el DALI per fer dibuixos amb intel·ligència artificial. Doncs molt bé, ara resulta que comencem a treballar amb el codisseny paral·lelament la revisió sistemàtica, després l'explicaré una mica, i el codisseny. I per què un fracàs? Doncs perquè quan fem les sessions de cocreació en fem dues, i això ja estàvem el mes de juliol, abans havíem del 19, abans havíem estat treballant la revisió sistemàtica, i en fem una d'empatització. Jo no hi vaig participar en aquestes sessions, eren altres membres de l'equip, i amb un especialista en sessions d'aquest tipus de dinamització, i una d'ideació. Més o menys va ser un grup d'unes 20 persones que van participar en dues sessions. Eren familiars de persones amb TEA i també professionals, tant psiquiatres com psicòlegs, com infermeres de salut mental i treballadors socials. I el que ens va passar, perquè el fracàs, perquè ens va sortir que en realitat els pacients, les persones amb TEA i les seves famílies no estan interessats en una app per triar la millor intervenció psicosocial de cap de les maneres, i que en realitat volien una app que tingués info sobre el TEA i com comunicar-se amb professionals, especialment amb professionals de la salut no especialistes, com per exemple medicina de família, o amb altres com per exemple els mestres, no? I això, quan va venir l'equip, després d'aquestes sessions, van dir, ostres, l'app no la podem dissenyar sobre les intervencions psicosocials, ho hem de fer sobre això que ens demana. I vaig dir, no, que ho tenim. Jo estava d'investigadora principal d'aquest projecte, i vaig dir, no, que ens hem compromès, per això ens han donat els diners, no?, per a fer aquesta línia, com ho farem. I llavors em deien l'equip, no?, amb tota la raó, home, doncs, escolta, doncs, per què fas una sessió com que creació? No? Si realment ja t'ha de sortir el que tu t'esperes. Llavors vam pensar, d'acord, ja havíem llegit molt sobre aquestes idees de les eines amb la presa de decisió, que sovint s'enfoquen massa en la solució, s'enfoquen massa en la tecnologia i no en el problema. Vam dir, hem de fer cas a tot això. Vam dir, val, perfecte, doncs mira, la solució va ser, dissenyem-ne dos d'apps, una a la que ens ha sortit a través dels tallers de cocreació i l'altra la que teníem pensada, perquè creiem que és encara un problema en poder triar entre intervencions psicosocial segons l'evidència científica. Llavors, l'app de comunicació entre professionals, vam tenir una bona solució, que és aquesta Com Junts o Com Juntos. És una app que es va dissenyar entre la UOC i la Pompeu Fabra per la comunicació amb professionals en malalties minoritàries. I vam dir, home, doncs, si ells ens deixen tot el coneixement, podem fer el mateix en aquest cas, en el cas del TEA. I així ho vam fer, de manera que tenim ara una app que ens ajuda amb la comunicació i que per això s'hi sembla una mica amb els colors, perquè ho fem servir amb les mateixes idees. Després la comentem. Però bueno, si no n'hi havia prou de problemes, llavors això ens va venir el 2020, i quan vam haver de començar a dissenyar i treballar amb els familiars i amb les professionals per gravar els diferents vídeos que havien d'anar a l'app, ens ve la pandèmia i això ens obliga
obliga a retardar-ho. Però mentrestant, treballàvem l'evidència científica de les intervencions psicosocials per TEA, és a dir, amb una revisió sistemàtica. I quan vam començar vam veure, ostres, l'agència d'avaluació té una revisió sobre el trastorn de l'espectre autista i que acabava el 2009 la cerca. Vam dir, perfecte, doncs l'actualitzem i tindrem els resultats per incloure dins l'app, no? Aquesta altra app d'intervencions psicosocials. Bueno, aquesta actualització, com veieu, hi havia gairebé 500 publicacions, de les quals en vam seleccionar unes 150 segons doncs, teràpies no farmacològiques, sobre diagnòstic, sobre eines de diagnòstic i sobre detecció precoç, que era amb el mateix que s'havia basat la revisió prèvia de l'AQUAS, i vam dir, només haurem d'actualitzar i veure les seves recomanacions. El problema és que vam veure que realment per fer l'app, segons aquella idea que teníem de poder-ho classificar segons necessitats, no ens servia perquè hi havia molt diferents tècniques, no hi havia forma de poder tenir resultats robustos. Vam dir, bueno, doncs fem-ho una altra cosa. És a dir, aquí hi havia moltes coses. Hi havia eines de diagnòstic, hi havia de detecció precoç. Mirem la nostra idea, que són l'eficàcia i l'efectivitat de les intervencions psicosocials. Aquesta vegada vam fer participant i tot l'equip, ens en van sortir 93, de les quals en vam seleccionar 88, eren revisions, perquè era així l'original, i el que vam veure és que, ostres, hi havia mostres molt petites, i fixeu-vos, una revisió tenia una revisió d'estudi. Estudis, tenia en total 43 subjectes, inclosos 18 estudis. Molts resultats amb moltes variabilitats entre si, tipus de grup control molt diferent, etc. Total, que tampoc no ens serveix la segona revisió perquè la qualitat és molt baixa i necessitem fer-ho més. I llavors és quan pensem, bueno, doncs, fem-ho d'una altra manera. En lloc d'anar a buscar les revisions, anem a buscar els estudis originals i només ens basem en aquells que estan més ben fets, els assajos clínics controlats i aleatoritzats. I els que no siguin randomized control trials no els acceptem. Si són nenes petites, tampoc. Si utilitzen medicaments com a intervenció principal, tampoc. Si també excloem les que siguin adreçades als pares i les que siguin fetes en un entorn que no és terapèutic, tipus escola o la comunitat, i si avaluen coses tecnològiques. I amb això, a veure si aconseguim treure tots els assajos clínics que siguin importants. I vam veure també la qualitat d'aquestes revisions. Al final, eren tres cerques en funció del criteri que anaven adreçades els articles, si comunicació social, si comportament repetitiu o restrictiu i a comorbiditats. En uns 500 articles que van acabar en 30, només en 30, 20 d'aquesta línia, 4 d'aquesta línia i 6 d'aquesta línia, i vam veure que algunes intervencions psicosocials doncs, tenien més interès que d'altres. Veig que ja porto un quart d'hora i no m'hi vull detenir perquè l'objectiu tampoc no és veure aquest resultat, però si esteu interessats després m'hi puc detenir. I en realitat el que va passar és que la qualitat era molt baixa, en el 40%, i que a l'hora de poder estratificar de nou tampoc no hi havia suficient evidència. Aquí, per tant, després de 3 intents, vam dir, uau, no podem fer aquesta app. I mira, allò que hàgim trobat, el que sí que podrem fer és, com a mínim, incloure-ho a l'app, que els familiars i els professionals directament implicats en el TEA volien fer. Amb tot, van dir, bueno, sí que podem aprofitar aquests resultats per treure recomanacions per investigadors clínics en TEA perquè tinguin en compte aquesta evidència científica que hi ha al darrere. I amb això acabo amb aquesta història de fracassos, no? D'aquest objectiu que teníem, havíem de fer una revisió sistemàtica per una banda i una app
Per una altra, amb la revisió sistemàtica, vam veure després de 3 intents, la primera que no en sortia, la segona, i vam dir, bueno, a veure, potser amb això podrem desenvolupar una app per triar la intervenció psicosocial, però això, com us deia, les persones amb TEA i els professionals directament adreçats, sobretot les persones amb TEA, deien això no ens serveix, el que volem és una app que serveixi per informació general i per comunicar-nos amb professionals. Llavors vam veure amb la revisió sistemàtica que no podíem desenvolupar tampoc aquesta app. Vam dir, bueno, doncs fem recomanacions per la pràctica clínica per la recerca clínica i almenys aquestes recomanacions potser les podem incloure o com a mínim l'evidència científica que hem trobat la podem incloure en una part de l'app que hem dissenyat. Per tant, la hipòtesi aquella que teníem inicialment que mitjançant la classificació de les diferents intervencions psicosocials i els seus efectes, a través d'una revisió sistemàtica podrem dissenyar una eina de suport a la decisió clínica que sigui basada en l'evidència científica, no la podem acceptar. O sigui, vam haver de rebutjar la hipòtesi i acabar el projecte així. Certament hem desenvolupat una app que per al TEA que els usuaris indicaven, però la lliçó que m'emporto, com deia la Gemma, no? que ens n'hem emportat d'aquest projecte, és que no podem tornar a plantejar una hipòtesi de recerca sense incloure els usuaris en la seva concepció. I us ensenyo per acabar quina pinta té aquesta app amb aquesta gravació de la meva pantalla. Aquesta és l'app i el que és molt semblant a l'altre és conviure amb el TEA, TEA l'educació per professionals i per saber més, que aquí és on t'inclourem, això ja es pot baixar, aquí és on t'inclourem l'evidència científica i en cada un d'aquests, què és el TEA, com cuidar una persona, la meva experiència, per exemple, amb un nen diagnosticat de TEA. Ara està en català i en castellà, a la llarga estarà en anglès també, però encara l'estem desenvolupant, amb l'educació, què he de tenir en compte, amb els professionals i com, sobretot, comunicar-te què has de tenir, què considerar al visitar un pacient amb TEA. Això, per exemple, si cliquem en un d'ells, em sembla com comunicar-se amb les persones amb TEA, bé, veiem aquí cada un d'aquests aspectes i hi ha això, vídeos gravats on es pot veure, són vídeos de 30 segons o un minut on ho podem veure. Per tant, al final això té un final feliç, aquesta història de fracassos, i és que tot el que era un error, el que va ser un fracàs, que és que amb els pacients de la sessió de cocreació ens diguessin que no volien aquella app que nosaltres havíem dissenyat, menys mal, perquè així vam dissenyar aquesta app que ara hem pogut tenir en compte. A més, serà testada, encara estem treballant amb això. Ja hem acabat el projecte, l'hem justificat i tot amb el Ministeri, però treballarem amb poder-la testar i seguirem treballant-hi, com us deia. Tenim com a mínim 5 recomanacions per la recerca clínica. S'han derivat 7 comunicacions científiques. Estem fent el paper que de moment ens l'han rebutjat amb algunes revistes, però encara no hem tirat la tovallola. Vam tenir una interna, un estudiant de l'MIT, de Boston, del Massachusetts Institute of Technology, que ens va veure i ens va dir, ostres, m'agradaria venir a treballar, i va venir durant un parell de mesos, i sobretot que hem après moltíssim, moltíssim, moltíssim. I fins aquí, moltíssimes gràcies i estic a la vostra disposició. Bé, moltíssimes gràcies, doctora Aymerich. Bueno, em sembla molt interessant, no?, destacar com, bueno, la principal conclusió que has extret, com tenint en compte l'experiència del pacient podem fins i tot canviar l'objectiu que teníem, no?, en un inici, en un projecte o en una investigació. Per tant, em sembla molt interessant i també un aprenentatge molt gran, no? Hi ha alguna matxacada, Jessica? No tenia la matxacada. Jo. Ah, doncs endavant. Hola. No, no sembleu gaire, sembleu petit, eh? Estem aquí a l'escola. Sí. Gràcies, Marta. Hi ha dos comentaris, eh? Una, la franquesa amb la que expliques un resultat negatiu no és freqüent i, per tant, això s'ha de remarcar. Però jo crec que hi ha una altra cosa a remarcar, que és que els resultats negatius també s'aprenen molt.
Exacte. Una certa tendència que si un estudi no surt com volíem, no ho expliquem, però és que hi ha molt aprenentatge darrere. I crec que l'èxit no està en si surt o no, sinó amb l'aprenentatge que hi ha. Em sembla que això és una bona lliçó per a tots nosaltres. I una de les diapos que has posat, un article que has citat, deia que potser l'error és centrar-nos en les solucions i no en el problema. I aquest, jo crec que també és un altre missatge molt important. Especialment quan parlem de tecnologia, ens trobem moltes vegades que ens ve algú, tinc una app o tinc una cosa, no sé què, mira per veure per què serveix. No? Però si no ho necessito. Jo no ho sé. No fem aquest exercici de dir quines són les necessitats i com trobem les solucions. Jo crec que per nosaltres han sigut tres missatges jo crec que extraordinàriament importants. Per mi em semblen molt interessants. Moltes gràcies. Oh, gràcies a tu. Quina manera de sintetitzar més guai. Gràcies. Hi ha alguna pregunta més? Alfonso, no sé si t'ha quedat la mà aixecada d'abans. Sí, m'ha quedat aixecada, no tenia cap pregunta. Perdona. Vale, no, tranquil. Alguna pregunta o comentari que vulgueu afegir? Bé, si no hi ha més... Bueno, afegir el que ha dit en Joan, que no només això, sinó també s'ha sabut aprofitar o canviar de rumb i aprofitar bueno, aquest coneixement per aplicar-ho d'una altra manera, que també això és molt de remarcar. Sí, gràcies, després de caure'ns i aixecar-nos diverses vegades, certament. Sí. Joan, volies afegir alguna cosa? Oh, bueno, aquí potser ara a futur és avaluar l'impacte que té la informació, no? Exacte. Que pot fer i què és el que pot... Quina diferència hi ha entre la informació disponible i després d'haver fet aquest estudi de la literatura i del coneixement, quin ús i quins beneficis n'obtenes. I tornar a preguntar als pacients quin benefici n'han obtingut. No? Jo crec que aquí hi ha un cicle virtuós molt important. No? Sí, sí, gràcies. Sí. I tant. Ara amb el test que ara farem, una part tindrem en compte això, sí, sí. Molt bé, doncs, si no hi ha més preguntes o comentaris... Sí, Marta, volies dir alguna cosa? Sí, perdó, jo reitero el que ha dit el Joan, que gràcies a la persistència, és allò de caire i levantar-se, és quan s'aprèn i a vegades ensaio i error, vull dir que és molt, molt important la transparència amb el que ens has explicat. No? Jo també vull aportar una cosa que no sé si és per on anava el Joan, també aquesta valentia també de demanar suport científic. Perquè aquestes APPs van a familiars, van a malalts, o així, i darrere s'ha de tenir un suport científic de treball en equip que us vull felicitar perquè a vegades et trobes que les APPs, bueno, ¿y quién la ha hecho? ¿Y de dónde sale la información? I és molt bo saber que darrere d'una APP hi ha un treball d'equip científic i robust. I jo per mi, les meves, bueno, mil felicitats i enhorabones. Perquè els pacients el que necessiten, o els familiars, és informació contrastada, perdó, no surt la paraula, científica, i a vegades és important caure per tornar-se a aixecar i aprendre. Jo, felicitats. Ai, que bé, gràcies, sí, perquè és com una obsessió, això, bueno, una obsessió, no ho dic bé, és realment el nostre propòsit a l'eHealth Center, no? Que sigui evidence-based de part de centrat en la persona, no? Les dues coses no tenen per què ser incompatibles en absolut, o sigui que moltes gràcies, sí, sí. Bé, doncs, ja és l'hora. Si no hi ha més preguntes o comentaris, si us sembla, tancarem la sessió d'avui. Tornem a agrair la participació de les dues ponents. Han sigut les dues xerrades molt, molt interessants i bueno, també a tots els que us heu connectat, com sempre. Gràcies per assistir. Us recordem que la propera sessió serà el 28 de febrer i, com sempre, us farem arribar a través del correu tota la informació. D'acord? Així que bé, moltíssimes gràcies a tots i totes i que tingueu molt bona tarda. Moltes gràcies. Sí, bona tarda.